Si volem canviar les propietats de la pàgina d'una part d'un document de text del LibreOffice Writer, òbviament aquests canvis s'aplicaran a totes les pàgines del document. Així, si per exemple en un determinat paràgraf modifiquem la mida dels marges o modifiquem el color de fons, aquests canvis s'apliquen a tot el document. No obstant, si volem tenir diferents propietats de pàgina en diferents parts d'un document, podem utilitzar les seccions. Per fer-ho, hem de situar el punt d'inserció en el lloc on volem inserir una nova secció o seleccionar el paràgraf que volem convertir en una nova secció. I a continuació ens hem d'adreçar a Insereix, Secció. D'aquesta manera se'ns obre un quadre de diàleg a través del qual podem crear noves seccions i determinar les seves característiques. En aquest cas li donem un nom a la nova secció i establim algunes característiques com pot ser una distribució amb dues columnes i un color de fons. D'aquesta manera, quan fem clic a Insereix, veiem que aquests canvis s'han aplicat únicament a la secció que hem creat. D'aquesta manera, si per exemple volem canviar la mida dels marges d'aquesta secció, veiem que aquests canvis únicament s'apliquen a la secció que teníem seleccionada. D'aquesta manera, en un mateix document podem tenir diverses seccions, cada una de les quals tindrà unes propietats de pàgines diferents. I això és tot.